Què passa si em desinstal·lo les xarxes socials durant 7 dies? És que ahir, de cop, a l'hora de la matinada estava mirant vídeos a YouTube, i no hi vídeos, sinó els shorts de YouTube, i vaig pensar, per què he mirat una hora els shorts de YouTube quan podria haver estat una hora dormint, que és molt millor? Perquè sento que últimament se m'estan anant una mica de les mans. És a dir, he millorat molt respecte a potser fa uns mesos perquè estic entrant molt en el mood conscient de les xarxes socials, com les utilitzem, en quins àmbits, per quant de temps, i he baixat molt les hores, la veritat, però vull provar què passaria una setmana sense xarxes socials. Llavors, primer de tot, cal veure com estem ara mateix. Aquestes són les hores, vale, d'aquestes últimes setmanes, o sigui, a mitjana al voltant de les 3 hores. Llavors, he millorat molt respecte a abans, perquè és veritat que abans doncs sí que estava al voltant sempre de les 4 o 5 hores al dia, però igualment és que, mira, són 18 hores a la setmana que he perdut amb el telèfon. Llavors, què tenim? O sigui, 3 hores d'Instagram aquesta setmana, 4 hores 49, 2 hores a TikTok, 1 hora 38, o sigui, aquestes últimes setmanes... El problema és YouTube, o sigui, Instagram sí, 5 hores, però YouTube és que també m'enganxa moltíssim, saps? Llavors, avui he estat 1 hora aquí i he estat 37 minuts a YouTube, vale? O sigui, jo em pensava que era pitjor, em pensava que havia estat 1 hora a la matinada. O sigui, bàsicament, es pot mirar per hores? Sí, no? Mira, veieu? És aquí, aquesta barra. Jo intentant dormir, fake news. I llavors, la veritat que avui, com sabia que volia començar aquest repte, ho he pensat aquest matí, hola de nou, sabia que volia fer aquest repte, llavors he estat més atenta avui amb el mòbil. Adéu, elimina app, elimina, les trec, elimina. Se m'ha anat tot. Ah! Vale, ho he tret tot. Hi haurà algun parell de normes. Jo al final vull continuar a publicar les xarxes i intentar publicar cada vídeo a Instagram, TikTok i YouTube en menys de 10 minuts. És a dir, posaré un timer i en 10 minuts he de publicar-ho a les 3 xarxes socials. I no puc contestar missatges, no puc contestar comentaris i no puc mirar cap vídeo. Llavors, quin objectiu tinc? Omplir aquest temps, aquestes 18 hores al telèfon, vull omplir aquest temps amb altres coses. Llavors, avui és dilluns a les 7 de la tarda, vale? I comencem a veure què tal, a veure com van aquests dies. El primer que hem de fer aquesta tarda és gravar vídeos per TikTok i Instagram, que ja tinc escrit els scripts, els guions. Llavors, comencem, no necessito xarxes socials. Hola! Comença el segon dia. Ara estic a la meva pausa de cafè de la feina. Llavors, perdoneu per l'outfit, així es teletreballar en aquesta casa. Llavors, ha començat el dia fatal, perquè m'he despertat a les 6 del matí perquè el meu nòvio s'havia d'anar a Bolonya i havia d'agafar un tren a les 7. Llavors, em podria haver aixecat amb ell a les 6 i haver estat un matí molt productiu. En canvi, el que he fet ha estat estar al llit i no he entrat a les xarxes socials, però sí que necessitava la pantalla, no sé per què. M'he posat a llegir notícies a internet i a buscar coses a Google Maps, coses que no tenien sentit. Però, igualment, necessitava la pantalla i llavors m'he quedat al llit fins a les 7:30 mirant el mòbil, encara que no tingués xarxes socials. Llavors, fatal, comença el dia 2. Ara em toca fer esport, necessito YouTube per veure el que em toca avui. Llavors, entraré a YouTube només 20 minuts per fer un programa de HIIT. Ens estem anant a Pilates avui, llavors estic feliç perquè he treballat molt bé, com que no tenia amb què distreure'm, he acabat totes les tasques i estic molt contenta. Llavors ara anem a fer esport, a veure què tal. Fer servir Idealista per buscar cases aquí, si us plau, gràcies. Vale, perdoneu per les pintes, però és que no podia passar això en cap millor moment, perquè just... Passa un tren. Perquè just ha arribat
Aquesta carta és un mail club que em vaig apuntar a Instagram a una noia que segueixo des de fa molt temps i al final doncs, ens hem fet amigues a través d'Instagram amb el meu altre compte d'art, que si voleu podeu seguir. I aquell compte és en anglès. Just m'ha arribat aquesta carta just ara que no tinc xarxes socials. I llavors no sé com li podré donar les gràcies. Crec que potser li envio una carta. Li envio una carta? Potser li envio una carta. Va, li envio una carta. Llavors jo volia fer el vídeo cute per ella i que el pogués fer repost i llavors que la gent s'apuntés al seu mail club perquè m'ha dit que només estic jo apuntada, pobreta, la meva nena. No demanar perdó per la meva cara de post-pilates, però és tan cute. Avui havíem de publicar un vídeo a TikTok, Instagram i YouTube i el repte era fer-ho en menys de 10 minuts i al final ho aconseguim en totes 3 xarxes socials. I després vaig anar a classe d'il·lustració, on vam fer aquesta nova tècnica estranya que, bueno, m'ha sortit així, ja veieu. A pintar amb aquarel·les. La cosa és que l'altre dia a la classe li vaig caure bé al profe o alguna cosa i em va donar les seves aquarel·les. Llavors, a veure si per aquí. I em va donar les seves aquarel·les i llavors, o sigui, literalment em sento com a Harry Potter si el protegís una vareta, no? O sigui, no té molt sentit deixar la vareta a algú, però o sigui, m'ha deixat les seves aquarel·les. Avui hem de dibuixar una representació de Kafka, de la metamorfosi, però sense dibuixar literalment un insecte. És a dir, intentar dibuixar l'angoixa, aquest sentiment d'estar atrapat, sense dibuixar literalment una persona que es converteix en un insecte. Llavors, veurem a veure com va, perquè crec que és una cosa molt complicada. Sempre pensant en la metamorfosi, que sempre està representat amb escarabats, però en veritat Kafka el que deia era una paraula tipus insecte, no deia quin insecte en concret. Ara anem a dibuixar Kafka, la metamorfosi, sense insectes. A veure com va. I avui, aquest dia 6 del repte, ens hem apuntat a un club de lectura del nostre barri per conèixer a més gent d'aquí de la zona i esmorzar junts, que ha estat molt guai, la veritat. Hem llegit aquest llibre que es diu Cose que no se raccontano, coses que no s'expliquen, i a més de ser un hobby que no necessites pantalla, és una molt bona manera de conèixer gent nova. Estem tornant ara del book club. Ha estat molt guai, la veritat. Sí. Aquest és el Gabriele. Hem conegut gent nova, no només italians. Hem conegut un argentí i una peruana. Ha estat molt guai. El problema ha sigut que al final m'ha demanat l'Instagram i jo, bueno, estic fent un repte 7 dies sense xarxes socials. Us segueixo d'aquí 2 dies, vale? Però a part d'això ha anat molt bé. Molt guai. Acabat els 7 dies. Avui tornaré a descarregar-me a l'Instagram. Tornen a ser les 7 de la tarda, llavors han passat 7 dies exactes. La meva reflexió d'aquest repte és que al principi buscava molt substituir les pantalles amb qualsevol cosa. És a dir, potser em posava a mirar Idealista, botigues de roba, o sigui, utilitzava molt Google Chrome i era només per res, o sigui, era només per utilitzar la pantalla i perquè estava avorrida. Llavors m'he donat compte que per mi utilitzar les pantalles és una manera de procrastinar. És a dir, potser estic editant un vídeo i m'estic avorrint, llavors em poso a buscar coses, busco la pantalla, o potser estic treballant i em distrec, o potser de rentar els plats i em distrec. Utilitzar les pantalles per mi és una manera d'evitar coses que no m'agraden i de desconnectar, és a dir, de dissociar-me una mica també, no? Llavors, anem a mirar. Vale, us farà molta gràcia això, però literalment
La setmana anterior vaig estar 2 hores 42 minuts i aquesta setmana que he fet el repte he estat 2 hores 38 de mitjana al dia. O sigui que el temps de pantalles és el mateix. Hòstia, no m'ho esperava, tu. He estat utilitzant 3 hores 40 WhatsApp, 2 hores 23 Google Chrome, he estat 2 hores a la Bíblia Digital, després 1 hora a fotos, 37 minuts a YouTube, i com he entrat a YouTube? Ah, perquè tinc YouTube Studio. Ah, perquè dilluns encara... o sigui, com que vaig començar dilluns a la tarda, dilluns al matí havia estat 37 minuts a YouTube. Hem millorat poquet, perquè estem igual. Però clar, em sorprèn, perquè al final les 3 hores 40 a WhatsApp segurament ha estat per les trucades familiars, però he substituït Instagram i TikTok amb Google Chrome. Llavors, la conclusió és, no he deixat les pantalles, he canviat de pantalles, perquè al final el que feia era mirar notícies, mirar cases, mirar roba, que al final és substituir Instagram per un altre tipus d'interacció amb les pantalles. I això m'ha fet arribar a una conclusió que no m'esperava, que era el punt de partida. Que la cosa no és eliminar Instagram, TikTok, YouTube, sinó trobar el problema que volia omplir. És a dir, al final està utilitzant les pantalles per evitar emocions, sentiments incòmodes, no? L'avorriment, no vull fer aquesta cosa, la procrastinació... Perquè al final està molt bé treure'm les xarxes, però no estic solucionant el problema original, no estic solucionant el problema d'arrel, que era bàsicament el meu cervell intentant no estar present. I això és molt més incòmode del que semblava. I potser això era l'objectiu del repte. L'objectiu del repte no era treure les pantalles, sinó veure què passava quan treia les xarxes. I el que he vist és que les substitueixo amb altres coses. Però bé, almenys ara ho sé. Llavors sé que el següent pas no és eliminar les xarxes, sinó construir una vida de la qual jo no vulgui escapar. Llavors, si has arribat fins aquí, gràcies per veure el vídeo, subscriu-te, dona like, comenta si tu també vols fer aquest repte i res, moltes gràcies, ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!